Hola, hola! Benvinguts un dia més al meu canal, La Mar de Llibres, un canal on parlo sobre literatura en català. Bé, doncs avui recupero la secció llargament oblidada del meu canal amb la qual vaig començar, i quina vergonya el vídeo amb el que vaig començar. I us he parlat de, bueno, la secció que es diu Escriptores Catalanes, que és on parlo, doncs, de diferents escriptores que escriuen, doncs, en català. I, a més, avui vinc a parlar de dues escriptores catalanes, viva, important, joves, i que a més participaran del Festival Mot, que és un festival que es fa a Girona i a Olot. A partir de la setmana vinent, que us deixaré tota la informació a la caixeta de descripció i aquí aniré passant la web perquè aneu veient. I bueno, tindrà un format presencial i també tindrà un format virtual per la gent que no us pugueu desplaçar o el que sigui, si sou col·lectiu de risc o el que sigui, però com ja es diuen que obriran el confinament comarcal, en principi s'hi podrà assistir, jo miraré a veure si puc assistir-hi. I això, hi parlaré de dos llibres, que no només d'autores catalanes vives i joves, sinó de dues autores que parlaran dels seus llibres juntament amb altres persones i parlaran sobre diferents aspectes del llibre, més profunditat del que pugui fer jo, que jo aquí faré una ressenya i una impressió que pugui tenir jo. I bueno, us animo moltíssim a participar del Mot, de, tant sigui virtualment com presencialment, que li doneu un cop d'ull al programa. És molt fàcil entrar-hi, o sigui, poseu un Mot i tal, i surt com tot així. Els dos llibres dels quals parlaré jo es comentaran el dijous 18, crec, si no m'equivoco, exacte, a les 6, que és el de la Irene Solà, juntament amb la Eva Vázquez, i el següent dijous, que és dijous 25 de març, a les 6, també l'Alicia Koff, que no es diu Alicia Koff, és un pseudònim, amb l'Eloi Fernández Porta, i bueno, parlaran sobre el llibre i altres coses artístiques i tal. I bueno, comencem amb les meves dues ressenyes. La veritat és que Canto jo i la muntanya balla és un llibre del que crec que sí que he parlat en aquest treball, en aquest canal, però crec que mai l'havia ressenyat de veritat. Me'l vaig llegir ara fa just un any. Que fort, com va començar el confinament. Crec que me la vaig llegir confinada, no estic segura, però por ahí, més o menys. I jo crec que és mundialment conegut per tota l'escena literària catalana. Per cert, dimecres que ve vaig a veure l'obra de teatre, que fan una obra de teatre de Canto i jo, la muntanya balla. I bueno, és una història de tres generacions on parlen diferents veus i que no només són humanes, sinó parlen al riu, al llam. És una història com d'una família, però és molt curiós. O sigui, ben ben no saps explicar com de què va el llibre, perquè és molt poètic. La manera que té d'escriure, jo crec que l'estil et dona com un cert bon humor, perquè té un ritme i un to com no molt poètic. Sí que és molt poètic, però és molt artístic, i entres com a dintre un estat així com de felicitat, llegeixes i dius, jolín, que maco, i entres així i van parlant les diferents veus. És que us llegiré un fragment perquè entengueu una mica el primer de tots. El llam. Van arribar amb les panxes plenes, doloroses, els ventres negres, carregats d'aigua fosca i freda i de llams i de trons. I és això, com a partir de diferents personatges, humans i no humans, expliquen com la història d'aquestes tres generacions, però tampoc és una història lineal, sinó que es va barrejant una mica tot, i és molt interessant com aquest joc que fa tot plegat de, bueno, no sé. A mi m'ha agradat perquè també, pel que he sentit que deia la Irene Solà, diferents entrevistes i tot, que té molta raó, és com, sembla que si ha de passar un esdeveniment superimportant o supermàgic o superbonic, perquè aquest llibre jo crec que té algú de màgic, no? O sigui, tant en la prosa del llibre com en la pròpia història, com en els personatges que parlen, jo crec que tot és una cosa màgica. O sigui, és un món de fantasia, un món màgic que es barreja allò humà, allò real, amb allò no real i no humà. I que deia que no cal que anar a Texas perquè passi una gran història o estar, doncs, jo què sé, al lloc més remot del món, sinó que a la vall de Camprodon també poden passar grans històries, com és la que ens explica aquest llibre d'aquestes generacions i tot. No sé, no el tinc fresc perquè me'l vaig llegir això fa just ara un any, però sí que és un llibre que recomano moltíssim, sobretot jo crec que gent de la meva edat, en plan com tota la gent que som una mica així, que ens emocionem, que ens encanten les coses intenses, molt poètiques, i no sé, us animo a seguir coses de la Irene Solà perquè és maquíssima aquesta dona i m'encanta. I l'altre és un llibre que m'acabo de llegir ara aquesta setmana, de fet l'he acabat avui, que es diu Germà de gel, d'Alicia Koff, que és el guanyador del Premi Documenta 2015, que per cert, Irene Solà va guanyar també el Premi Documenta amb la seva primera novel·la, que es diu Els dics, no me'n crec que era del 2016, no n'estic segura, i ara han sortit publicats ja els dos llibres de les dues guanyadores dels Premis Documenta aquest any. Heavy, perquè l'any passat va quedar desert i aquest any han guanyat dues noies. Sí, dos premis quan l'any
Bueno, heavy. Aquest llibre, així com Canto jo a la muntanya, vaya. Espera, deixaré aquí perquè quedi més així com booktuber. Així com Canto jo a la muntanya, vaya. Et genera com una mena de felicitat onírica, per dir d'una manera, no? Entres com en un semiestat que, no, que confons la realitat amb la ficció i amb aquesta bellesa poètica. El sentiment que et fa tenir és felicitat, jo crec, o un estat així com de que treu un somriure. Aquest... també és, en aquest sentit, molt experimental. No és una història que té un principi i un fi, sinó va barrejant diferents coses i diferents elements i notícies i fotografies i coses. Et dona una mena d'estat de serenor entre tranquil·la, trista i agradable. No sé com dir-ho. Bueno, explico una miqueta de què va per poder-vos explicar què sents amb aquest llibre. És la història d'una dona que jo crec que es deu barrejar bastant amb trets autobiogràfics pel que he pogut anar llegint, que té una obsessió amb el gel i els viatges al Pol Nord i al Pol Sud i les conquestes i les coses aquestes que van passar a principis del segle passat, ¿vale? Al principi se m'ha fet una miqueta difícil, no m'estava acabant d'enganxar, però després acabes entenent el perquè d'aquesta obsessió, no? I com a través d'aquesta obsessió que té ella en documentar tot el que serien, doncs, els viatges de conquesta dels pols, el viatge de Shackleton, que va sortir un vídeo molt famós també, de crec que era una youtuber, a veure si el trobo i el deixo per aquí, que explicava això, de que havien anat a l'aïda no sé què, s'havien perdut i havien estat un any menjant no sé què. Això també ho explica i després tot acabes veient que tot acaba sent com una gran metàfora sobre les relacions personals tant amb ella mateixa com amb la seva família, com amb la manera de concebre el món, les relacions a ella i el gel. I aquest fred acaba tenint com una importància vital en el que seria la construcció de personatge, no? I per una part també té molta crítica social i molta crítica política, que això m'agrada en plan de... que no queda com allà com un pegoste en plan de vaig a fer una miqueta de crítica política i crítica social, sinó que queda molt bé amb la història, amb el sentit del gel, el cor glaçat, no? Es diu Germà de Gel, però al final ho diu, no és un llibre destinat al seu germà, perquè també gira entorn que la germana de la protagonista té autisme i la relació familiar s'enfreda també, no diré exactament la causa, però de l'autisme del seu germà. Però d'això no només parla de l'autisme del seu germà i com el viu ella, sinó de moltes altres coses que experiencia ella amb la família, amb la feina, amb els estudis, amb la precarietat, amb el retrobament amb el seu propi jo, no? Que al final el llibre també fa un viatge i s'acaba retrobant una mica amb ella i fa un viatge al nord, no? Als fiords, va a Islàndia, no? I també parla de coses d'allà. I és com molt profund, i a mi m'ha agradat molt perquè també barreja moltes coses d'antropologia i tal, i m'ha fet molta il·lusió perquè, o sigui, jo he fet antropologia, em queda un any, si l'he abandonat per fer estudis literaris, però algun dia espero acabar-la. Vull dir, però he estudiat 3 anys d'antropologia i m'ha fet molta gràcia com aquesta barreja com de literatura i també com coses d'antropologia, parlar com d'antropologia d'un assaig que em vaig llegir, que és l'ensaio del don de Marcel Mauss, crec que és de Mauss, ara no me'n recordo. I no sé, trobo també que et deixa una sensació estranya perquè són dos llibres que jo crec que no són llibres normals, no són novel·les com Parimentades, que són les novel·les amb un problema, amb un ús i amb un desenllaç i una història més o menys ben explicada, sinó que es barregen diferents elements i la història es construeix a partir de diferents peces de puzzle que vas com enganxant les unes sobre les altres per tenir com una mirada global, no? O sigui, jo crec que això és el que definiria les dues novel·les, però la sensació amb la que surts de les dues és molt diferent, perquè amb Germà de Gel surts com amb un de... com no amb un estat d'insensibilitat, però sí com de... no sé. I a més, les dues també són artistes, sí, les dues han fet belles arts. O sigui, jo crec que això es nota molt a les dues novel·les perquè barregen molt la novel·la amb les coses artístiques, no? A l'Alicia Cop, posa totes fotos, imatges... No sé, que estan construïdes les dues d'una manera curiosa, si més no. No sabia com definir-ho, més enllà de curiosa. I es nota que són artistes i justament jo crec que és un valor afegit o un què molt important dintre de les dues novel·les. Bueno, jo crec que això és tot. Us en parlaran millor les autores, perquè parlaran ella, al Festival Mod. El Festival Mod. I jo crec que això és tot. Jolín, és que a vegades em passa que faig vídeos com super... i amb vídeos com aquest que em deixen una mica com així perquè m'he acabat just ara el llibre i estic com molt... ai, quina tranquil·litat tan estranya que sento ara. Quin buit, no? Després d'aquest llibre. I no sé, això és tot. Espero que us hagi agradat. I ens veiem la setmana vinent o quan pugui, perquè potser no penjaré els vídeos els divendres, sinó els dissabtes, pels horaris que tinc aquest any. I no sé si em faré un cada 2 setmanes o cada setmana perquè m'he matriculat assignatures de mes, de més treballo i tal, i doncs no sé ben bé quan podré fer-ho, però ens veiem en breus. Adeu!